Dic Víctor i vaig al tram 25. Em dic Gerard i vaig al tram 25. Visca Catalunya! El meu nom és Joana i vaig a la Via Catalana, a la V baixa de Botà i de Via Catalana. Jo, Ramon, i vaig també aquí a fer la V baixa a Via Catalana. Bona, sóc la Raquel Guillén i estaré a Diagonal i en Marina donant-ho tot amb la Sílvia Miralles. Sílvia! Independència! Visca Catalunya! Lliure! Hola, com et dius? Hola, jo Àlex. I on vas, Sara? Aquí a Diagonal en Marina. I no tens millor res cosa que fer? No. Estic aquí perquè avui la independència de Catalunya, tram d'3. Som l'Anna i el Martí i l'Anna està dormint i anem a la Via per la independència, la democràcia. Volem la independència perquè estem fins als pit de l'altra banda. No, està aquí dormint. Em dic Jordi i vaig cap a la V baixa. Hola, em dic Lídia Canovas i vaig a la Via Catalana. Hola, em dic Albert i vaig a la Via Catalana. Vinga, bé. Soc ciutadà de Barcelona i ciutadà de Catalunya i volem la llibertat, perquè fa 300 anys que som un país invadit per la força de les armes. Gràcies! Anem a les gales, clar! Endavant! Molt bé, gràcies! Visca Catalunya! I vinc aquí per aconseguir la llibertat de Catalunya. Jo em dic Manel i venim aquí perquè ja estem una mica farts. On vas, exactament? Aquí al carrer, entre carrer Badia i Diagonal. Estem aquí, al Creu Fer. I per què? Pues a manifestar-nos i a demanar que volem votar, no? Això ho necessitem. Gràcies! Jo em dic Tomeu López Carreras i vaig a la tram 71. Jo també. I visca la UB i visca Catalunya. Com et dius? Visca Catalunya! Però com us dieu? Jo em dic Maria! Vale, que vagi bé! Aquesta, que és la més guapa del món. Visca Catalunya! Visca! Ahir. Dic Albert i vaig a la UB perquè vull tindre el dret a decidir. Ni més ni menys. Vale. Vinga. Gràcies. Bé? Gràcies. De res, vinga. Dic Sergi i vinc a la Via Catalana, a la V baixa. Perfecte. Vale? No, vale. Xavi, vaig a la Via Catalana. Collonut. Gràcies. Sí? Jo soc Carles i me'n vaig al cine. Perfecte. La Via Catalana. Vale. I el Marc també, digue-li, Marc. Tu també vas? Digue-li, soc el Marc. Soc el Marc. On vas? Soc la mama de la Via Catalana. Vale. Jo em dic Arnau, vaig a la UB Catalana per poder votar. Jo també. Jo em dic Sílvia i també. Gràcies. He vingut aquí per cridar per la llibertat del nostre poble, de la nostra cultura i perquè volem una Catalunya lliure i independent. Independència! Adéu. Escolteu. On aneu? Com us dieu i on aneu? Digue quantes coses. On vols que anem? No ho sé, explica-m'ho tu. Sí, el tram 22, 24, tenim amics per aquí, els estem buscant. I no podíeu fer la siesta avui? Ja veus, sí. Vinga, gràcies. Adéu. Em dic Arnau Santos Vidal i jo vaig a l'UB Catalana perquè vull la independència per Catalunya. Perfecte. Em dic Xavier Asensio i vinc a la UB Catalana perquè volem votar. A la UB Catalana perquè volem ser lliures. Perfecte. Francesc Culler i vinc a la UB Catalana perquè vull una democràcia real. Gràcies. Sí? Vinga. Dic Pau Vilamajor i estic aquí perquè volem ser lliures. Collonut. Gràcies. Maria Teresa i vaig a la Via Catalana perquè vull que se sàpiga que vull ser independenta. Jo igual, bueno, tots pensem el mateix i anem a fer força.
Gràcies. Vale. Adéu. O sigui, demanar que puguem votar. Jo sóc Joan i vaig a l'UB catalana perquè vull fer país. Jordi, Toñi, Eric, Paula. Vale, i aquesta tarda què teniu pensat fer? Pues anar a participar a la V de Via Catalana, entre altres, i estar per aquí, per Barcelona. Molt bé, gràcies. A vosaltres. Adéu, gràcies. Em dic Anna i jo Clara. I anem aquesta tarda a celebrar la UB per vota pel 9N. Vinga, gràcies, adéu. Pilar? Julio, Julio? anem al tram 33. Molt bé, La Dia Nacional de Catalunya, evidentment. molt bé. No teniu res millor que fer avui? Bueno, hem escollit fer això. Em dic Xavier Ortega i anem aquí al tram 32. Em dic Pep i vaig a la V, al tram 32. Estem aquí per manifestar-nos perquè volem independència del nostre país. Volem lluitar pels nostres drets, pel dret a votar i a decidir. Vale, gràcies. Jo em dic Manel i estic aquí perquè sóc català i desitjo un país millor. I què fas avui aquí? Jo sóc la Marta i estic aquí defensant sobretot el dret a decidir, fonamentalment. Crec que tothom ha de tenir dret a dir el que pensa d'una forma democràtica i respectada per tothom. Gràcies. Per il·lusió i per llibertat i per un nou futur pel meu país. que avui fem història, perquè és un dia únic. Els catalans ens podem expressar tranquil·lament i voluntàriament, com fem avui. Dic Xavi, soc català i només vull votar. ¿Cómo te llamas? Mi nombre es Jorge, soy de Colombia y quería ver hoy la lucha de Cataluña por su independencia. Quería conocer las razones por las que quiere hacerlo y eso. Gracias. Sí, solo la diada. Gracias. Gracias. Yo me llamo Toni Colomé, soy de Hospitalet y vengo a independizarme. Vale. Yo me llamo Sandra, vengo de Santa Coloma y vengo al tramo 32 y a luchar por la democracia. Gracias. Em dic Anna Sanz, he vingut avui a reivindicar la llibertat de Catalunya i més enllà de la llibertat de Catalunya crec que hem de reivindicar el dret a escollir si volem ser un país lliure o no i això ningú ens ho podrà treure. Gràcies. Molt bé. Hola, com et dius? Jo, Ramon, i estic totalment d'acord amb